Néstor. Irina. A Néstor li agrada començar noves històries, on els mons són diferents. Irina té un passat amb una història misteriosa. Van començar una relació, fins que un dia Irina va desaparèixer. Irina havia d'anar-se'n, però li va deixar un regal. Néstor es va oblidar d'ella. Solament havia de buscar. Fins que ho va trobar.